Rosa María Andrés tancarà un any rodó sobre les pistes. La tenista de Cala Millor ha ascendit el número 1 del rànquing a la categoria de més de 40 anys després de proclamar-se campiona del món a Miami. La mallorquina, a més, també va aconseguir el títol al quadre de dobles. És vera que m'ha costat molt peiró de dir, ostres, realment, és vera, està campiona del món. Se m'ho feia difícil, però ara quan vols ser gent que va després carrer i diu, ah, enhorabona i tal, després és quan ho accepto, dir, ostres, és que ho he aconseguit. Estic molt contenta. Guanyar el campionat del món no va ser fàcil. Les condicions meteorològiques de Miami a finals d'octubre varen desgastar físicament Rosa Maria. Primer vaig a la primera setmana en l'equip espanyol. Jugàvem a 42 graus, 95% d'humitat. Va haver un dia que el meu cos me vaig enrampar. Clar, la següent setmana jo tenia l'individual i el focus era dir, ostres, m'he de posar bé per la setmana següent, perquè és que si no, la primera ronda, és a dir, l'objectiu no el compliria. El dia de la final davant l'holandesa Regina Balcone, el cap va respondre quan no ho va fer el cos. Això sí, amb un poc d'ajuda. M'ho vaig despertar de matí i els vaig dir als meus amics, no sé com m'he d'entrar dins la pista, estic tan agotada. A partir d'allà em van dir, doncs mira, saps què? Te durem una beguda d'aquestes energètiques que te pujarà un poc l'energia. I vaig dir que jo no n'he begut mai d'aquestes coses. Doncs va ser el millor que vaig poder fer, és a dir, d'estar a baix, vull dir, una adrenalina i un subidón que vaig poder aguantar la final. I no només vaig aguantar la final, sinó que mentalment me vaig mentalitzar que havia de fer el tenis millor que pogués i el més fàcil que pogués. I evidentment va ser 6-3-6-1 contra la que era número 1. I això va ser el meu logro mental que vaig fer en aquest torneig. Als seus 42 anys, Rosa Maria Andrés gaudeix del tenis sense la pressió que imposava el circuit professional. Antes disfrutava molt de jugar, però al final era la meva feina. És un altre rotllo, és jugar, acabar el partit i te'n vas a fer una cervesa. Va, mòbil-te, Marc. La tenista compagina els tornejos amb la feina a la seva acadèmia. El meu objectiu era tot el que jo havia après durant tots aquests anys de professional poder-ho transmetre a tots els nins que tinc, nins i adults. I de fet estic molt contenta perquè me responen molt bé. Ganar o perder, sempre us digo, no és important. Ara és disfrutar. Per dur nins, per dur una acadèmia, has de tenir molta il·lusió. I amb aquesta il·lusió, Rosa Maria Andrés afronta un 2020 ple d'objectius. El campionat del món que se fa a Croàcia el pròxim any i intentar guanyar-lo una altra vegada i poder mantenir tota aquesta puntuació, que és el número 1 del món, i tornar a disfrutar del que estic disfrutant.